Sí? Bon dia a tots. Disculpeu que comencem 10 minuts tard. Anem a iniciar ara la taula 6 del Congrés del 23è Congrés de la Societat Catalana de Geriatria, que és la taula dedicada a l'atenció comunitària. Jo, en primer lloc, com a metge de família que soc, volia agrair a la Societat Catalana de Geriatria i al Congrés la possibilitat de que hi hagi una taula dedicada a l'atenció a la comunitat i tinguem l'oportunitat també dins d'aquest foro d'explicar-vos tot allò que estem fent a nivell de l'atenció primària de salut, que com sabeu sempre es diu allò de que som la porta d'entrada del sistema. Doncs els pacients grans també entren per aquesta porta i està bé que estiguem reflectits en aquest congrés. Mireu, a la taula hi haurà 3 presentacions. La primera la farà la doctora Marta Navarro. Ella és metgessa de l'equip d'atenció primària Borrell, del Consorci d'Atenció Primària i Salut de l'Esquerra de l'Eixample. A més, és la coordinadora del grup d'atenció a la gent gran de la CANFIC, de la Societat Catalana de Medicina Familiar i Comunitària. Ella ens parlarà de l'atenció que fem a les persones grans a nivell comunitari i sobretot en el propi centre, i ens farà alguna pinzellada de temes de fragilitat que han fet en el seu equip. Tot seguit parlarà en Joan Carles Contel. Ell és infermer, ell és del programa de prevenció d'atenció a la cronicitat i membre del PIAIS, i ens parlarà de tot el tema relacionat amb l'atenció a domicili. Ens farà un dibuix explicant-nos una miqueta cap on ha d'anar el model, perquè tenim avui en dia arreu en el territori diferents models d'atenció domiciliària, hi ha molts dubtes i moltes inquietuds de cap on hem d'anar, i ens explicarà una miqueta diferents propostes que hi ha. I finalment, per acabar, parlarà en Lluís Campins. Ell és farmacèutic, treballa, és company de feina a l'Hospital de Mataró, és adjunt del Servei de Farmàcia de l'Hospital de Mataró del Consorci Sanitari del Maresme. Tot just aprofito per felicitar-lo perquè fa 3 setmanes va llegir la tesi i ens presentarà quelcom relacionat justament amb el que va presentar, que és tot allò que es pot fer a nivell de l'atenció primària i d'atenció comunitària en quant a la revisió de la medicació inapropiada a les persones grans. Doncs, sense més, si us sembla, comencem. Bon dia. Primer de tot, agrair al comitè organitzador haver-me convidat a participar en aquesta taula i especialment al doctor Emili Bordoi per demanar-me que us presentés la nostra experiència en el maneig comunitari del pacient gran. L'augment amb l'esperança de vida implica un canvi en la visió que tenim de la gent gran. A Catalunya, les persones majors de 65 anys són vora el 20% i tot aquest envelliment poblacional anirà més en les properes dècades, arribant probablement a 1 de cada 3 persones de Catalunya tindran més de 65 anys i un 12% en els propers anys tindran més de 85 anys. A Barcelona especialment tenim una població molt envellida, amb un índex d'envelliment el més alt de Catalunya, amb un envelliment que és heterogeni tant des del punt de vista de salut com d'autonomia de les persones. I aquest augment en l'esperança de vida implicarà que des de tant d'atenció primària com en general des de la salut haurem de tenir un enfoc més proactiu i preventiu de cara a mantenir i millorar, en la mesura del possible, el nivell funcional de les persones. Tots sabem que el nivell funcional serà predictor de discapacitat. Aquest augment de les persones grans porta implícit també un augment de la multimorbiditat que atenem i un augment a l'hora de les necessitats socials. Per mantenir la sostenibilitat del sistema públic de salut, caldrà prevenir i retardar aquesta discapacitat. I en aquest entorn, el síndrome de fragilitat serà molt important, tant la seva detecció com l'abordatge des d'un punt de vista multiprofessional, ja que és una entitat potencialment reversible, sempre quan tinguem una detecció precoç i unes intervencions adequades. En aquest sentit, us vull explicar la nostra realitat. Jo, com deia l'Emili, treballo aquí a Barcelona, en la zona de l'Eixample, al CAPSB. Nosaltres tenim 3 centres d'atenció primària, Borrell, Casanova i les Corts. Tenim una població assignada més de aproximadament 84.000 persones majors de 15 anys, que és l'edat a partir de la qual atenem. I la nostra realitat actualment és que un 26% són majors de 65 anys i un 13% majors de 75 anys.
La població que tenim assignada implica al llarg de l'any a prop de 500.000 de visites en els 3 centres, de les quals més de la meitat és en els usuaris majors de 65 anys i una de cada 3 visites de les que fem és en persones majors de 75 anys. Com podem fer front una mica a aquesta realitat nostra en la que treballem tots? Ja el Pla de Salut plantejava de cara als propers anys, d'aquí al 2020, una atenció sanitària centrant-se en diferents punts, i sobretot destacaré el punt 4 i el punt 11 del Pla de Salut, proposa una atenció sanitària accessible, resolutiva i integrada dintre del territori. I això implicarà definir un nou model d'atenció primària i un nou model de salut comunitària, prioritzant dintre de les seves àrees l'atenció de la gent gran i de la discapacitat, amb l'elaboració, com vosaltres sabeu, del Pla de Prevenció de Discapacitat en persones grans fràgils. I dintre del Pla de Salut es contempla el projecte ComSalut. Per als que no ho conegueu, és un projecte per a la comunitat i salut i és el que articularà a nivell territorial la reorientació del sistema sanitari, especialment de l'atenció primària cap a la comunitat. ComSalut parteix de la base, aquest projecte, que el 80% dels determinants de salut estan fora del sistema sanitari i, per tant, caldrà reorientar cap a l'atenció primària, cap a una promoció de salut i cap a una salut comunitària. I això què implica? Implicarà determinar quins són els problemes de salut de la població i quins recursos actius disposem a nivell de territori. Per poder treballar en xarxa dintre tots els participants d'aquest territori, amb una participació intersectorial, per definir quines són les intervencions comunitàries que necessita el territori que atenem, enfocats cap a potenciar els actius que tenim i cap a millorar els determinants de salut. I tot això amb l'objectiu de millorar la salut de la població i d'apoderar la comunitat. I ara en parlarem, no? El ComSalut implica que tant des de nivell de l'administració, perquè es pugui dur a terme, dintre del contracte programa amb els diferents proveïdors està estipulat aquesta orientació i hi ha un compromís tant per part dels equips d'atenció primària com de salut pública de treballar conjuntament amb aquesta orientació comunitària. En què es basa el model comunitari? Es basa en la participació en xarxa de tots els integrants, de tots els agents de la comunitat, per tal de detectar aquestes necessitats i els actius de la comunitat per poder realitzar quin és el diagnòstic de salut. La comunitat hi ha de participar activament, amb una orientació desmedicalitzadora de cara a promoure l'autonomia personal i l'autonomia grupal. Què pretén el diagnòstic de salut? Analitzar quins són els indicadors de salut basant-se tant en registres poblacionals, dades quantitatives, com en la percepció que tenen les persones i els agents que viuen en el barri sobre el seu estat de salut, amb dades qualitatives basades fonamentalment en entrevistes, tant associacions de veïns com eix comercial, escoles, ajuntament, tots els agents que participem, tant des de salut com des del barri. I aquests resultats s'han de presentar a la comunitat i entre tots prioritzar quines són les necessitats sobre les que es vol actuar. Quina és la nostra experiència en l'activitat comunitària des de la zona de l'Eixample? El CAP Casanova ja fa temps que hi participa en el projecte de ComSalut, abans que estigués integrat dintre del Pla de Salut, i ara tota la resta d'atenció primària s'afegiran o s'emmirallaran amb tot el projecte ja fet dintre de ComSalut, que ara us explicaré una mica, i altres grans projectes amb els que ja estem treballant. Quan s'analitza el territori, quan es fa el diagnòstic de salut, es va veure en la nostra zona de l'Eixample que hi havia un envelliment i un sobreenvelliment no saludable i sobretot molta soledat a nivell de la població més envellida, a part de problemes energètics, de pensions baixes i d'altres problemes. Què és el que es va prioritzar com a línia d'actuació? Aquest abordatge de la soledat com a envelliment no saludable. L'aïllament social i la soledat, com sabeu, porten implícit uns pitjors resultats de salut i uns hàbits no saludables que implicaran una major morbilitat i mortalitat. A les persones amb aïllament social també són molt comuns que siguin també hiperfreqüentadors en el sistema. I per tant, què podem fer nosaltres des d'atenció primària? Hi ha un punt important que és identificar la soledat en els pacients per tal de poder fer una intervenció tant individual com comunitària. Les intervencions que s'han vist que realment tenen utilitat no és tant les visites domiciliàries al pacient, sinó aquelles que van encaminades a millorar les habilitats socials, a promoure el suport social i a
donar oportunitats d'interacció a les persones i actuar sobre aquests pensaments socials més maladaptatius. En el nostre centre, fruit d'un projecte de recerca d'una resident que va acabar l'any passat, estem avaluant aquesta intervenció comunitària per disminuir la percepció de soledat en les persones grans, sobretot enfocada en aquests punts que es comentaven: disminuir la percepció de soledat, augmentar la xarxa social i millorar la qualitat de vida. Treball del que properament tindrem resultats. Quins projectes tenim en aquesta línia? Participem conjuntament amb el barri, sobretot amb el projecte que dinamitza des de l'Ajuntament de Barcelona, el projecte Radars, no sé si coneixeu, és un projecte que està orientat a detectar i prevenir aquestes situacions de risc per tal de disminuir aquests efectes negatius de la soledat no volguda. Treballa creant una xarxa de barri on participen tant veïns com comerços, com farmàcies, que aportaran aquesta mirada més sensible i respectuosa de detectar possibles persones que es podrien beneficiar de la intervenció. La intervenció implica un seguiment telefònic de les persones que estan dintre del projecte per fer una promoció, sobretot de les activitats que es fan al territori i incloure-les i vincular-les amb l'activitat del barri. I atenció primària hi participa també en la detecció i inclusió dintre del programa. És un projecte que es personalitza a cada barri, es dissenya i es configura amb els recursos de cada territori. Altres iniciatives amb les que col·laborem des d'un punt de vista més de voluntariat, d'associacions de veïns, és en el projecte Eix Gran, que pretén amb els voluntaris també crear una xarxa i crear vincles per disminuir aquest sentiment de soledat, per fomentar l'acompanyament de les persones que estan soles i ajudar-les oferint tallers i xarxa d'intercanvi de recursos, entre d'altres. Altre projecte que també promou l'Ajuntament de Barcelona i que va tenir un premi per innovació és el projecte Vincles, que pretén incorporar les noves tecnologies per afavorir que les persones grans soles mantinguin les seves relacions amb familiars, amb les persones que ells determinin, inclús amb la resta d'usuaris d'aquest projecte Vincles. Se'ls facilita una tablet i amb un maneig còmode i fàcil per poder facilitar aquestes relacions socials. En quines altres línies participem des de la primària i col·laborem amb la comunitat? Nosaltres oferim xerrades a centres cívics i a les associacions de veïns i allà on la comunitat ens ho demana, amb les línies que siguin prioritàries d'intervenció, xerrades sobre dol, sobre soledat, sobre memòria, incontinència, xerrades sobre prevenció de caigudes, en l'època més d'estiu onada de calor i ara a l'hivern xerrades de grip. Participem en l'educació grupal, sobretot enfocada al maneig i l'apoderament del pacient sobre les patologies cròniques, amb diabetis, cardiopatia isquèmica i demés. Fem intervenció i participació grupal amb prescripció d'exercici. Són tallers inicialment dirigits per personal d'infermeria que és expert més en coneixement en prescripció d'exercici, amb la idea que després aquest grup, guiat per un usuari expert, mantingui les reunions i mantingui l'activitat d'exercici. I també fem activitats grupals centrades en el suport de cuidadors de persones dependents per informar, per formar i per crear xarxa entre els propis cuidadors. Una altra línia important en la que també treballem amb la comunitat és amb els tallers d'estimulació de la memòria. Són tallers enfocats a persones majors de 65 anys que no tinguin un deteriorament cognitiu i va dirigit a prevenir aquestes pèrdues de memòria associades a l'envelliment per promocionar l'autonomia personal i per fomentar un espai d'aprenentatge i de relació. Com podem articular totes aquestes iniciatives que hi ha des de la comunitat, iniciatives promogudes, com bé us deia, per les diferents agents que formen part de la comunitat? Doncs es podrien receptar. Els metges podríem receptar amb una orientació més desmedicalitzadora aquests recursos i aquestes iniciatives tant des de biblioteques com des d'associacions de veïns o de més. Com ho articulem? Com ho fem? Com es fa aquesta prescripció social? Actualment disposem d'aquests fulls que recullen tota la prescripció social del territori. És una informació que s'actualitza cada mes, on disposem de totes les activitats, del lloc que realitza, de quina és la seva orientació, i oferim als usuaris del centre d'atenció primària, tant des de les consultes de medicina com des d'infermeria. La idea és anar cap a una prescripció més individualitzada i que probablement pugui estar inclús integrada dintre del nostre aplicatiu que utilitzem en la consulta, en aquest cas en l'ECAP. Ara per ara només donem una orientació amb els fulls, però la idea és poder-ho integrar com una eina més de prescripció, la prescripció social.
Seguint amb l'abordatge, i sobretot amb aquest maneig comunitari que comentàvem, què podem fer des de l'atenció primària a nivell de fragilitat i complexitat? I us explicarem la nostra experiència centrada en la intervenció en el pacient fràgil o prefràgil, amb fragilitat subclínica. Com ja tots sabeu, la fragilitat és una síndrome geriàtrica, implica un estat de vulnerabilitat en el que disminueix la capacitat de resposta a elements estressors, augmenta el risc de perdre l'autonomia i de tenir pitjors resultats de salut, augmentant el risc de caigudes i de risc d'ingressos hospitalaris i de mortalitat. Per tant, aquí serà important poder fer aquest cribatge comunitari per poder actuar i per poder fer intervencions específiques que puguin evitar o revertir aquest procés cap a la discapacitat. Aquí hauríem de fer el cribatge i amb quina eina de cribatge. Bé, no hi ha un consens encara en aquesta línia i explicarem la nostra experiència. El CAPS, que és un document, una monografia que es va elaborar entre la CAMFIC, la Societat de Medicina Familiar i Comunitària, i el Departament de Salut, del qual el doctor Emili Bordoi va ser un dels participants, diu que el diagnòstic o la determinació de fragilitat, aquest cribatge, s'hauria de fer en majors de 80 anys i en persones menors si existeixen signes d'alarma. Quins? Doncs síndromes geriàtrics, ja siguin caigudes, pèrdua de pes, cansament, fatiga, pèrdua de força, o en persones amb què tinguin una comorbilitat important. El PAPS, de la SEMFI, que és la Societat Espanyola de Medicina Familiar i Comunitària, aboga per una detecció oportunista amb detecció de factors de risc i d'altres publicacions. El que promouen és un cribatge a partir dels 70 anys. Quina és la realitat, almenys des d'atenció primària? Estem fent ara per ara una detecció oportunista, amb un cribatge de fragilitat bàsicament més clínic, sense que hi hagi un consens amb quina eina utilitzar. I en aquests pacients en els que sospitem una fragilitat bàsicament associada amb aquests condicionants que en parlàvem, fem una valoració geriàtrica integral amb un abordatge multiprofessional des d'infermeria, treball social i medicina de família, amb la detecció de síndromes geriàtriques, amb un abordatge dels problemes de salut i de les patologies cròniques de la persona, fem un especial èmfasi en tot el que és revisió de medicació i prioritzant quins són els problemes de salut i quin pla d'actuació podem fer tenint en compte els recursos que tenim a nivell del territori. Quines eines de cribatge hauríem de fer servir? Nosaltres tenim una experiència amb els criteris de Freud, que ara en parlarem, però en tenim d'altres eines, com podrien ser la PANGO, o el Short Physical Performance Battery, o la velocitat de la marxa, o el gerontopol, o els índexs de fragilitat. Hi ha diverses eines que potser hauríem d'arribar a un consens de quin és el millor cribatge des d'un punt de vista comunitari. Per finalitzar, us vull explicar la nostra experiència. Vam fer una intervenció multifactorial per prevenir el desenvolupament de prefragilitat en pacients d'edat avançada. Era una intervenció adreçada a pacients majors de 80 anys que vivien a la comunitat, amb els quals es va detectar prefragilitat amb criteris de Freud, i aquests pacients que vam incloure, un total de 200 pacients, es vam aleatoritzar, era un assaig clínic amb grup control i grup intervenció, on volíem veure si aquesta intervenció multifactorial retardava l'evolució cap a fragilitat, conèixer, d'altra banda, com a objectius secundaris la seva adherència al programa multifactorial i altres variables com les caigudes, els ingressos, mortalitat i de més entre els dos grups. És molta l'evidència que hi ha sobre la intervenció en pacients fràgils, estudis que reforcen la intervenció, evidentment, amb línies, com tots sabeu, a nivell d'exercici i intervencions nutricionals. Probablement és menys l'evidència sobre pacients prefràgils de la comunitat, i aquí va ser el punt on nosaltres vam voler aportar. Aquesta intervenció la vam enfocar en 4 eixos, sobretot la prescripció d'exercici físic. A nivell d'exercici físic el que fèiem eren sessions comunitàries dintre del centre d'atenció primària i utilitzant els recursos, els parcs que hi havia al territori. Vam fer 9 sessions grupals i després hi havia tota la prescripció d'exercici en els que els pacients tenien el compromís de realitzar mitja hora d'exercici entre 3 i 4 vegades per setmana. Vam fer una intervenció, una sessió grupal sobre aspectes de nutrició, centrant-nos en recomanacions de dieta mediterrània. Vam fer un abordatge individual dels pacients que estaven en polifarmàcia per tal de detectar quina era la prescripció inadequada amb criteris de stop-start i poder intervenir sobre aquesta prescripció inadequada. I vam fer valoració social de tots els pacients amb la treballadora social.
Els resultats els estem analitzant, estem pendents d'acabar de redactar l'article que se'n derivarà de més, però vull compartir amb vosaltres els principals resultats que ja tenim. Els 12 mesos, la intervenció, com us he dit, era de 6 mesos. Com hem fet l'anàlisi als 12 mesos, en el grup intervenció, l'evolució a fragilitat era significativament menor en el grup intervenció que en el grup control. I també l'evolució dels pacients de grup intervenció, l'evolució cap a robust, és a dir, de prefragilitat que evolucionàvem cap a robust, també era estadísticament significativa en el grup intervenció respecte al grup control. Va haver-hi també millora en variables funcionals, Bartel, velocitat de la marxa, la Pangou, aixecar-se de la cadira, a més, en quant també a la seva percepció de cansament, milloria de l'activitat física i millores també significatives en quant a qualitat de vida. Què vull compartir amb vosaltres com a conclusions? Que treballem per una atenció de salut enfocada cap a la promoció i prevenció de la salut com a eina de sostenibilitat del sistema, que hem d'incloure des de l'atenció primària i des de l'atenció comunitària el cribatge poblacional de fragilitat o bé de prefragilitat, que cal establir un treball col·laboratiu per atendre aquestes necessitats de salut de les persones amb una visió integral i integrada a nivell del territori, coordinant-nos amb tots els recursos que tenim comunitaris i amb el suport de les unitats específiques pels pacients amb major complexitat. I això és tot. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Bon dia a tothom. A veure, m'intentaré anar ràpid perquè em sembla que anem amb una miqueta de retard i per tant intentaré accelerar una miqueta la meva presentació. A mi se m'havia fet l'encàrrec, jo en aquests moments estic al Departament de Salut i estem treballant amb 2 projectes, tant amb el projecte d'atenció a la cronicitat com amb el que diem PAIs, que després una mica us presentaré. El PAIs intenta tenir una agenda de projectes i una en concret és l'atenció domiciliària i intenta impulsar una agenda d'atenció domiciliària des d'una perspectiva d'atenció integrada sanitària i social. Per tant, una mica intentaré... És un projecte que està en construcció, que no està acabat, vull dir que tenim molta gent treballant en aquests moments amb el projecte i, per tant, seran 4 pinzellades de com estem treballant amb tot aquest tema. A veure, això va una mica... Quan pensem una mica en el tema de l'atenció a domicili, jo que vinc una mica del món de la primària, vull dir, és un tema clàssic, recurrent, que portem molts i molts anys parlant d'aquest tema. Hem participat en molts documents de revisió i, per tant, sí que és veritat que fins ara tot l'abordatge de l'atenció domiciliària s'ha fet des d'una perspectiva compartimentada. D'alguna manera, l'atenció primària ho ha treballat d'una manera estrictament interna, i els serveis socials ho han treballat també el que és el SAT, el que serien els diferents tipus de dispositius o serveis que serien d'atenció domiciliària social. És veritat que tenim una gran quantitat de documents, per exemple, tant a l'Institut Català de Salut com societats científiques ja fa molts anys que s'ha treballat amb el tema i que hi ha documents al respecte. Després també tot l'abordatge que s'ha fet en aquests últims anys amb el tema de la cronicitat ens dona un abordatge, com construir o una visió de com poder construir un model d'atenció domiciliària des d'una perspectiva d'atenció integrada i, per tant, una mica la nostra visió, i ara ho veureu, a l'hora de construir aquest model, seria des d'aquesta perspectiva d'atenció integrada social i sanitària. Amb el tema una mica de l'estat de situació, la primera transparència coincideix una mica amb la presentació anterior, és fer aquest èmfasi en el que és la intensitat d'envelliment. Totes les poblacions i tots els països estan envellint, però sí que és cert que aquí a Catalunya una de les característiques és la intensitat d'aquest envelliment que ens farà passar actualment d'un 17% actual de majors de 65 anys a una tercera part de la població major de 65 anys i d'un 4% de majors de 80 anys a més d'un 12% de majors de 80 anys amb 35-40 anys. Per tant, aquest fenomen o aquesta singularitat de la intensitat és un tema francament singular de la situació d'aquí. Amb el tema de l'atenció domiciliària, quan mirem una mica cap enfora, veiem que Europa és molt divers. Sí que és cert que a molts països europeus
tot el tema de l'atenció domiciliària no és un subàmbit de treball, sinó ben bé és un sector, i és un sector que està regulat, amb el qual hi ha molts proveïdors. És una situació bastant diferenciada, depèn dels països, però sí que és veritat que en quant a cobertures i en quant a dedicació de la riquesa dels països, segurament és superior al que tenim aquí al nostre país. Està documentat amb aquest últim treball de l'atenció domiciliària a Europa que va fer Nibel, que és un grup d'Holanda, un grup de recerca d'Holanda. El 0,6% del PIB es calcula que Europa estaria destinat a el que seria l'atenció domiciliària. Des d'una perspectiva sanitària i social, a vegades és difícil tenir la dada fina, ben bé aquest percentatge si es refereix a un concepte integrat o per separat. Quan mirem l'atenció domiciliària, aquesta és una primera reflexió que volia fer. Moltes vegades, quan pensem en atenció domiciliària, sistema primària, pensem en el que fem amb els equips de primària, sistema hospital, igual pensem en l'hospitalització a domicili, però jo us volia ensenyar aquest focus que vam fer, per exemple, amb una experiència a la Garrotxa, amb el qual podeu veure la gran quantitat de gent que es pot trobar en un mateix moment amb una persona atesa d'atenció a domicili. Sí que és cert que aquests 14 o 15 agents no actuen sempre de manera concurrent, però ens podem trobar en un determinat moment de la persona que puguin concurrir 5, 6 o 7 d'aquests agents que tenen organitzacions diferents, que tenen sistemes d'informació diferents, que tenen sistemes d'avaluació diferents i que tenen models de pagament que a vegades es tornen contradictoris una mica amb el que seria un model d'atenció integrada. Respecte a les dades que tenim de cobertura amb el programa d'atenció a domicili, aquesta dada la vam tancar fa un parell de setmanes, vull dir, actualment la cobertura que tenim amb atenció domiciliària és d'un 5,3% amb majors de 65 anys, 9,8% amb majors de 75 anys, són dades poblacionals i podeu veure una mica l'evolutiu des de l'any 2010. Vam tenir una davallada en plena crisi, vull dir, aquest any 2012-2013 va fer aquesta baixada i aquest any sembla que ha tornat a baixar algunes dècimes aquest element de cobertura poblacional. I després un altre element que és interessant és una mica la variabilitat. Quan mirem una mica territori, si mirem regions sanitàries, podeu veure les diferències en cobertura que hi ha entre les diferents regions sanitàries. Per exemple, en el cas de Tarragona, que sabem que des de fa molts anys es va impulsar molt tot el tema d'atenció domiciliària, veiem que les cobertures de manera diferenciada estan molt més altes respecte al que és la mitjana del país. I si mirem els equips d'atenció primària, aquí el que tenim a baix serien els 370 equips d'atenció primària de Catalunya i podeu veure la gran variabilitat entre l'equip de l'esquerra i l'equip de la dreta. Vull dir que pràcticament es multiplica per 5 i per 6 el que serien les cobertures poblacionals amb aquests programes. Respecte a la intensitat del servei, comencem també a tenir algunes dades. Per exemple, aquestes són les últimes dades que hem explotat amb els 200 i escaig, quasi 300 equips que utilitzen ECAP en aquests moments. L'aplicatiu ECAP, que és el sistema d'informació a l'atenció primària de salut. Aquí podeu veure, en el cas dels metges de família, tenim una mitjana de 15 contactes pacient i any. D'aquests 15 contactes, 2,6 d'aquests 15 contactes serien visites a domicili, la resta serien visites al centre i visites també telefòniques i virtuals. En el cas d'infermeria parlaríem també d'una cosa similar, tindríem unes quasi 19 contactes per pacient i any i també tindríem que la meitat d'aquests contactes serien visites presencials al domicili. Per tant, una mica la resta serien visites al centre o contactes telefònics o visites virtuals. En el cas del treball social sanitari, aquesta seria també la cobertura que hi hauria, seria 1,5 contactes per pacient i també seria la cinquena part d'aquests contactes serien visites presencials. Sí que s'ha de dir que s'hauria de recalcular aquest indicador pensant que el treballador social sanitari bàsicament intervé quan les persones incloses en aquest programa d'atenció a domicili es detecta una necessitat social. Si es detecta un risc social, una necessitat social, és quan intervé en aquests programes d'atenció a domicili el que és el treballador social. Quan mirem també la proporció de persones que estan en situació de complexitat, aproximadament tenim de tota la població que estaria en aquests programes d'atenció a domicili, tindríem un 55% serien pacients PCC i en el cas d'aproximadament el 10% serien pacients en situació de malaltia crònica avançada. I quan ens n'anem una mica a l'àmbit dels serveis socials, les dades que tindríem serien aquestes, tindríem aproximadament a Catalunya un 4,7%, quasi un 5%
de la població major de 65 anys estarien en programes d'ajut a domicili social, sigui per un SAT dependència o sigui per un SAT social, doncs aproximadament aquesta és la xifra que tindríem. En el cas de les comarques més rurals, doncs tindríem unes cobertures inferiors. També en el cas de la teleassistència, un recurs que s'utilitza bastant en aquestes poblacions, doncs tindríem també que un 10% de la població major de 65 anys doncs serien poblacions que estarien cobertes per aquest servei de teleassistència. Tenint en compte que és un recurs molt important des de la perspectiva d'incorporar-lo en aquest model d'atenció integrada, perquè moltes vegades moltes de les crisis que tenen els pacients complexes entren a través d'aquests dispositius de teleassistència que tenen aquestes persones. Per tant, en moltes de les rutes assistencials que hem fet amb els territoris jo penso que s'ha de treballar amb un model que incorpori, quan una crisi ens entra una mica per aquests dispositius de teleassistència, que els puguem incorporar amb el que seria el model que tinguem a nivell territorial. Aquestes són dades recents també que vam analitzar fa un mes aproximadament, amb el qual podeu veure, hem agafat aquí aquestes tres columnes, població major de 65 anys que viu a la comunitat, al mig, població major de 65 anys, incloses en programes d'atenció domiciliària, i a l'última columna seríem persones majors de 65 anys que estan a residències. I aquí podeu veure una mica el comportament d'aquests grups poblacionals respecte a el que seria la seva utilització de serveis. Per exemple, en el cas de les mitjanes de visites a primària, es multiplicaria per 2,5. En el cas de la taxa d'ingressos urgents que tindrien les poblacions ateses amb els programes d'atenció domiciliària, es multiplica per 5 la taxa d'utilització d'ingrés urgent amb aquestes persones respecte a les poblacions normals que viuen a la comunitat. En el cas d'urgències per 2,3, en el cas de salut mental seria la meitat o quasi la meitat d'aquestes persones utilitzarien menys el que serien els dispositius de salut mental, i en el cas dels PADES es multiplicaria per 13 i en quant a visites a domicili es multiplicaria per 25. Per tant, es veu una mica aquesta intensitat d'utilització de serveis que tindrien aquestes persones. Respecte al que seria la multimorbilitat, el que diem aquí GMAs, el que veuríeu aquí, aquí el que seria el nivell de risc, doncs veuríem que aquestes poblacions ateses a domicili, la càrrega de multimorbilitat seria molt més superior que les poblacions convencionals. És una cosa que ja intuïtivament sabíem, però això seria una mica el que ja disposem amb dades reals respecte a aquests anàlisis. Com estem evolucionant? Jo penso que aquí, abans s'ha comentat, el Pla de Salut ofereix una oportunitat com a política pública, com a política sanitària, el que seria, per exemple, el punt 6, amb models d'atenció integrada i cronicitat, i el que seria el punt 12. El punt 12, aquí és on encaixa una mica tot el projecte que estem intentant desplegar o treballar, el que seria aquest model d'atenció domiciliària des d'una perspectiva d'atenció integrada social i sanitària. Per tant, per primera vegada el Pla de Salut ja comença a dir coses concretes i explícites de que s'ha de treballar de manera col·laborativa en d'altres departaments. En aquest cas seria el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, però també amb d'altres, com passaria en el cas del PINSAP. Dins dels projectes que té el PIAIS, aquest Pla d'Atenció Integrada Social i Sanitària que estem treballant, un és aquest model d'atenció a domicili des del punt de vista d'atenció integrada, i volia comentar alguns dels temes que estem treballant, malgrat és un treball que encara estem en fase d'elaboració. El primer és que el model l'estem intentant una mica construir conjuntament amb la veu de les persones. Nosaltres, amb el grup de treball, tenim 2 cuidadors que els incorporem a les sessions de treball i, per tant, és molt interessant incorporar-lo en tot el que és la dinàmica de treball que volem replicar en els territoris, i la veritat que surten iniciatives que segurament des d'un punt de vista només estricte professional no sortiria. Per exemple, recordo l'última discussió que vam tenir que aquests cuidadors proposaven que el Respir no es faci en un centre institucionalitzat, sinó que es pugui fer a domicili i que puguin disposar d'un suport a domicili al cuidador per poder quedar alliberat i poder dedicar-se i que puguin utilitzar el Respir amb aquesta modalitat més de domicili i no tan institucional. Després, la visió poblacional i territorial. Nosaltres ens imaginem la domiciliària amb aquesta perspectiva poblacional i territorial. És com si fos una mirada aèria on hi ha aquells 14 o 15 agents que s'han de reordenar per intentar que l'atenció d'aquestes persones estigui una mica organitzada.
Hi ha el tema de com fem implementable o factible aquest model. La visió pot estar molt bé, que sigui un model d'atenció integrada, però per qui comencem? I aquí comencem a veure alguns territoris, per exemple Osona, que comencen a treballar en poblacions específiques d'alta complexitat sanitària i alta dependència. Vull dir que és interessant començar a utilitzar aquest model o començar a tenir aquest model més integrat amb aquestes poblacions més específiques. Hi ha tot el tema del 7x24, aquí també és un tema interessant. El 7x24 s'ha treballat bastant amb el tema de complexitat, però amb el tema social, que moltes vegades no es contempla quina resposta es dona amb aquestes urgències socials, també el Departament de Benestar tindria que donar algun tipus de resposta amb aquest model d'atenció integrada. Hi ha el repte dels sistemes d'informació compartit, que després també comentaré, no tindré temps segurament, però estem treballant també amb algun tema. Per exemple, ara aquí a la ciutat de Barcelona, des de ja fa un parell de setmanes ja tenim solucionat de que puguem veure informació d'interès comú, social i sanitària. Vull dir, és possible poder disposar història clínica compartida, informació específica, de dependència, discapacitat, vull dir, informació que es genera a l'àmbit dels serveis socials. Tecnològicament ja ho tenim resolt i ara en aquests moments només ens queden 2 territoris de Barcelona que farem aquest projecte pilot, a l'àrea del CAPSE i a l'àrea de Besòs, farem una prova pilot i si funciona ho extendríem ja a tota la resta de la ciutat. Però tecnològicament ja és possible, es basa en el consentiment de la persona. Si la persona dona el consentiment es podrà compartir de manera bidireccional aquesta informació i és un dels temes que també tenim en marxa. El tema de la teleassistència social. Un altre element important és el tema del marc avaluatiu i l'element contractual. Vull dir, malgrat tothom dient que és molt important l'atenció domiciliària, amb els contractes programa que fa el CatSalut no té cap importància. Vull dir, és un tema francament menor. A l'hora d'establir l'element contractual entre l'administració i el que són els dispositius, tant sigui la primària com en d'altres línies de servei, veritablement l'atenció domiciliària té molt poc pes. I aquí el que volem intentar és començar a identificar algun indicador o alguns indicadors que de manera transversal es puguin utilitzar una mica per generar o donar-li més importància en tot aquest tema. Un altre tema és el tema del finançament. Estem plantejant que segurament, quan parlem, això per exemple se'ns diu molt des del Pla Director Sociosanitari, persones ateses en situació de final de vida que requereixen un servei d'ajut a domicili i que moltes vegades el procés de valoració d'aquestes persones per la llei de la dependència és al cap de 4, 5, 6 mesos. Quan arribes a aquesta situació la persona ja s'ha mort. Per tant, s'ha d'intentar agilitzar per a aquestes persones algun tipus de dispositiu express per poder fer aquesta valoració i donar aquest servei si aquesta persona compleix els requisits en un termini més petit. I després hi ha d'altres temes, per exemple, el SAT transitori. Hi ha moltes persones que a vegades no poden sortir de l'hospital perquè el retorn al domicili requereix una certa intensitat d'atenció al domicili i segurament en temes de SAT, de servei d'ajut a domicili transitori, s'està plantejant, per exemple, en el cas d'Osona també, que pugui haver alguna iniciativa de finançament conjunt entre el Departament de Benestar i el Departament de Salut per poder generar aquest tipus de serveis amb una intensitat limitada durant els primers dies postalta. Aquest és el dibuix una mica que estem intentant. Aquell dibuix desordenat, nosaltres el comencem dins del grup de treball, el comencem a imaginar. Nosaltres pensem que les primàries, tant la primària sanitària com la primària social, haurien de ser l'autèntic hub amb cadascun i després generar aquest escenari intermig d'atenció integrada que seria per a aquestes poblacions més complexes, que sí que intentaríem que cada territori les acabés de definir, però que bàsicament aquí estem pensant en situacions d'alta complexitat i que també concorreixen necessitats socials d'atenció al mateix temps. Tema de transicions, una cosa pràctica, si em permets, Emili, una cosa molt practicona que estem intentant fer. En aquests moments, tots els hospitals que tinguin informe preal, si aquest informe preal es publica amb el codi de preal, no amb el codi d'una altra cosa, sinó amb el codi de preal, com estem veient en alguns hospitals, és possible que aquest informe pugi a l'ACC3. En el moment que puja a l'ACC3, a part que es pugui veure per part de l'atenció primària, genera una alerta i un avís al seu metge, infermera i també gestora de casos si aquest pacient ja està assignat a la gestora de casos. Per tant, una mica és un missatge que anem donant en tots els foros que anem tenint,
Sí que és veritat que en alguns llocs, quan es publica aquest informe, no es publica com a informe preal, per tant és molt important que es publiqui com a informe preal, i cada dia aquesta informació viatja amb una alerta i avís que es pot veure, com ara podreu veure amb aquest pantallazo, es pot veure aquest avís. Sí que és veritat que hi ha alguna anomalia, no sé si aquest pacient moltes vegades, si hi ha un tema administratiu, no arriba bé el missatge, però la idea és seguir treballant amb que tot això arribi de la manera més oportuna possible. I després, a veure, dos pantallazos respecte al tema aquest que hem comentat de compartir informació sanitària i social. Això és el projecte de Barcelona, això són pantallazos del que es podrà veure a la història clínica compartida, després això acabarà baixant també a l'ECAP, i aquí podeu veure informació de discapacitat, dependència, la data amb la qual s'ha donat o s'ha acreditat aquesta situació de dependència per part del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, incapacitació legal, i una mica seria la mínima informació que en aquests moments per part nostra es veurien al PIC, el que seria el marcatge de complexitat, el PIC, i seria un primer exercici per poder començar a veure tota aquesta informació. Tenia alguna cosa més, però jo em quedo aquí, si després dono una miqueta de temps podem contestar preguntes i ja està. Moltes gràcies. Jo primer de tot també agrair al comitè organitzador científic haver-me convidat a parlar i que hi hagi la presència d'un farmacèutic, que sempre és motiu d'alegria, i especialment a l'Emili Bordoi. I us parlaré una mica del que és l'adequació farmacèutica i l'estudi REMEI, que és l'estudi que hem fet a l'Hospital de Mataró. No funciona, no? Perdó. He tingut un problema que ho he fet amb Mac i llavors al passar-ho a PowerPoint es veu una mica complicat, però bueno. De fet no és cap novetat, tots ho han presentat, la població s'està envellint, ho sabeu, en lloc de piràmide ho presenta un gràfica, actualment tenim el 18% de població major de 65 anys, l'any 2051 això serà, segons l'IDESCAT, per sobre del 30%, i aquest envelliment el que provoca és un augment de la cronicitat, de la prevalença de malalties cròniques i un augment del consum de fàrmacs per tractar aquestes patologies cròniques, apareixent el que tots coneixem, la polimedicació, la polifarmàcia. A més, aquests medicaments de la gent gran, ho sabeu millor que jo, s'ha de tenir una especial cura en la prescripció perquè hi ha alteracions fisiològiques de l'envelliment i patològiques que fa que haguem d'anar més alerta. I això fa que en diferents autors s'hagin replantejat la relació benefici-risc d'utilitzar aquests fàrmacs en la gent gran, apareixent la medicació potencialment inadequada, que també coneixeu, i que també sabeu que s'ha relacionat amb un augment amb el nombre d'hospitalitzacions, dels costos, de la morbiditat o inclús de la mortalitat. Per tot això fa necessari dissenyar estratègies orientades una mica a millorar la prescripció farmacològica en la gent gran. Jo us recomano molt aquestes dues revisions de la Cochrane d'aquí que enumeren i avaluen totes les diferents estratègies que hi ha, que són les que jo he intentat resumir una mica en aquesta taula. Tampoc es veu massa bé, però bueno. Hi ha les estratègies de tipus professional, aquelles estratègies dirigides al professional, que són aquelles les eines de suport a la decisió clínica, eines de prescripció que ajuden a la prescripció, les de tipus econòmic, que són les DPOs o els incentius, les de tipus legislatiu, quan hi ha canvis legislatius, com va aparèixer la llei de preus de referència, per exemple, o les de tipus organitzatiu, que estan basades més en equips multidisciplinars, moltes d'elles liderades per farmacèutics, i són les que conclouen aquestes revisions que tenen una major efectivitat. I aquest tipus d'estratègia, l'organitzativa, és la que hem fet servir en el nostre estudi en el REMEI. El REMEI, que és l'acrònim de reducció de la medicació inapropiada, que a més és bonic perquè un remei és un medicament també i a més la primera pacient que es va reclutar es deia Remei, tot va quadrar. La hipòtesi que vam tenir, que vam fer en el nostre treball, era que la intervenció d'aquest farmacèutic integrat en els equips d'atenció primària era eficaç, segura i eficient en la millora de l'adequació de la medicació en la gent gran polimedicada de la comunitat, no institucionalitzats. Per fer això vam dissenyar un assaig clínic aleatoritzat, obert, multicèntric, amb dues branques d'intervenció paral·leles,
en el que la població d'estudi van ser persones de 70 anys o més, que vivien a la comunitat, que prenien 8 o més medicaments i que eren residents a la ciutat de Mataró o al poble d'Argentona. Val a dir que en aquest treball van participar tots els centres d'atenció primària de Mataró i Argentona, un total de 8, van participar més de 50 metges de família, per tant, té una base poblacional i és destacable. Hi havia dues branques d'intervenció paral·leles, hem dit, el grup control, el grup intervenció. El grup control va seguir la teràpia habitual, és a dir, sin farmacèutico, i el grup d'intervenció va seguir la intervenció d'estudi. Intervenció d'estudi que va consistir en una primera fase on el farmacèutic va revisar la recepta electrònica del pacient i va aplicar a cada fàrmac l'algoritme GPGP, l'algoritme del geriatre Garfinkel, que segur que coneixeu. Aquí teniu un extracte, que tampoc es veu massa bé, però que més o menys aplicant aquest algoritme porta a cada fàrmac a retirar-lo, substituir-lo, reduir la dosis o continuar el tractament. Un dels punts claus d'aquest algoritme és la primera pregunta, que ens diu si hi ha una evidència per utilitzar aquest fàrmac en la gent gran. Nosaltres, per aquesta evidència, vam fer servir els criteris de Beers i Stop-Stars, o sigui, va ser una combinació entre l'algoritme GPGP, Beers i Stop-Stars. Per tant, en aquesta primera fase, el farmacèutic va identificar tota la medicació potencialment inadequada que va presentar en forma de recomanacions en una segona fase al metge de família, que van discutir aquestes recomanacions, quines aplicaven, quines no. I en una tercera fase, finalment, el metge de família va aplicar el que es considerava en el pacient, perquè a vegades hi havia canvis que el pacient deia «ostres, no em tregui la benzodiazepina perquè no sé què» i costava. Llavors vam fer aquestes tres fases. I després vam fer un seguiment als 3, 6 i 12 mesos. Tant el moment basal com els 3, 6 i 12 mesos, per veure l'eficàcia d'aquesta intervenció, vam registrar tant el nombre i percentatge de pacients i medicaments canviats i recomanats, vam mirar també l'adherència al tractament, el percentatge d'acceptació de les recomanacions, per valorar la seguretat vam mirar la mortalitat als 3, 6, 12 mesos i el nombre de consultes a dispositius assistencials, el nombre de visites a centres d'atenció primària, ingressos, visites a urgències, etc. I per mirar l'eficiència vam mirar la despesa anual i mensual dels medicaments dispensats als pacients, el percentatge de genèrics de la prescripció dispensats al pacient i el percentatge de novetats terapèutiques. Bé, vam reclutar en total 503 pacients, 251 al grup control, 252 al grup intervenció. Ràpidament, no hi havia diferències ni en edat, ni en sexe, ni en nombre de medicaments, ni en IMC, ni en nivell d'estudis, ni en suport familiar, ni en comorbiditats, ni en tipus de fàrmac entre els dos grups. I què vam fer? Dels 252 pacients que hi havia al grup d'intervenció, vam fer recomanacions de discontinuació, canvi de dosi, substitució i inici de tractament. Aquí veieu que es van fer recomanacions dels 252 pacients en 197, un 78% dels pacients se li va recomanar discontinuar i finalment es va canviar en 146 pacients, el 57,9%. En total, es van fer dels 252 pacients 241 recomanacions, això vol dir un 95,6%, no es veu massa bé, però això simbolitza que en el 95,6% dels pacients hi havia com a mínim una prescripció potencialment inadequada. Això eren les recomanacions i es va canviar en el 80,6%. En 203 pacients de 252 va haver-hi un canvi, una desprescripció segurament. En el 80,6% dels pacients hi havia una medicació inadequada. Mirant-ho no per nombre de pacients, sinó per nombre de medicaments, d'aquests 252 pacients tenien prescrits 2.709 fàrmacs i també es van fer les recomanacions les mateixes, de discontinuació, canvi de dosis. Aquí veieu, la més important va ser la de discontinuació, es va recomanar discontinuar més de 350 fàrmacs i en total es van recomanar 718 medicaments de les 2.709 prescripcions que hi havia, per tant un 26,5%. És a dir, el 26,5% van ser medicaments potencialment inadequats. Dit d'una altra manera, un de cada 4 medicaments era potencialment inadequat prescrits en la gent gran. I es va canviar un de cada 5. El 21,5% dels medicaments prescrits en la gent gran es van canviar. Aquí tenim el percentatge d'acceptació, que va ser de més del 80%. Fantàstic. No es veu res, però aquí és perquè no veieu. Us explico que
Els IBPs, benzodiazepines i analgèsics són els 3 grups de fàrmacs en els que van haver-hi més canvis, més desprescripcions, que això és el que surt habitualment a la literatura, són els 3 grups de fàrmacs més habituals en els canvis. Aquí veieu la mitjana de medicaments prescrits per pacient, veieu que en el moment basal no hi havia diferències significatives i després de la intervenció ja van haver-hi diferències significatives, tant als 3 com als 6 mesos, sí que és veritat que als 12 va desaparèixer aquesta significació. No m'entretinc, que anem curts de temps, només perquè veieu que tant als 3, 6, 12 mesos es va mantenir estadísticament significatiu el nombre de pacients amb recomanacions o amb canvis de discontinuació, ajust de dosis o substitució més gran en el grup intervenció que en el grup control, i el mateix pel nombre de medicaments. L'adherència després de la intervenció va augmentar, basalment tenien una adherència als 2 grups d'aproximadament el 60%, molt semblant a la bibliografia. Després de la intervenció, als 6 mesos, l'adherència en el grup d'intervenció va augmentar fins al 76%. Aquí hi ha diferències significatives respecte al grup control, que es va mantenir al voltant del 60%. No van haver-hi diferències en quant a la mortalitat acumulada, ni tampoc diferències en el consum de recursos sanitaris, aquelles visites a dispositius assistencials que hem dit, no van haver-hi diferències, es van registrar les visites realitzades a l'àrees bàsiques de salut, en consultes externes, proves complementàries realitzades, visites a urgències, ingressos hospitalaris, no van haver-hi diferències. I pel que fa a l'eficiència, pel que fa a l'avaluació econòmica dels resultats, què vam fer? Vam fer una comparació abans de la intervenció, que aquí teniu, aquí teniu marcat, això és el moment de la intervenció. Abans de la intervenció no hi havia diferències entre ambdós grups, ni en la despesa farmacèutica per pacient, ni en el nombre de receptes, ni en el percentatge de genèrics, ni en el percentatge de novetats. Després de la intervenció ja sí que hi havia diferències en la despesa i en el nombre de prescripcions, que havia disminuït més el grup intervenció que el grup control. Aquí es veu d'una altra manera, més gràficament potser. Aquí teniu, abans de la intervenció també, tot això d'aquí, el punt 0 és el moment de la intervenció, veieu que aquí no hi ha diferències, les 2 línies són més o menys igual. Després de la intervenció sí que és veritat que baixen en els 2, però baixen més en el grup intervenció. De fet, en el grup control va baixar un 7,7% i en el grup intervenció un 14,3% la despesa. Per tant, podem dir que entre aquests 2 va baixar més en la intervenció, és significatiu. Podem dir que hi ha un 6,6% de reducció de la despesa farmacèutica atribuïbles a la intervenció. Vaig ràpid perquè anem malament. Aquí és una altra vegada el mateix, aquí tenim abans de la intervenció, no hi havia les diferències. Després de la intervenció, la mitjana en la despesa de medicaments per pacient va baixar en els 2 grups, més en la intervenció, 233 versus 169, per tant 64,3 euros és la reducció de la despesa anual per pacient atribuïbles a la intervenció. I ara fem volar una mica coloms, fent una mica d'estimació de l'impacte econòmic. Nosaltres sabem que a Catalunya actualment hi ha 7,5 milions d'habitants, hem mirat a l'IDESCAT i d'aquests n'hi ha 1.017.000 que tenen 70 anys o més. A les nostres àrees bàsiques de salut, aproximadament el 30,6% tenen 70 anys o més i prenen 8 o més medicaments. Si apliquem aquest 30,6 en el 1.017.000 a tot Catalunya, podem dir que a Catalunya hi ha 311.000 persones de 70 anys o més que prenen 8 o més medicaments. Si sabem que 64,3 euros és la reducció de la despesa atribuïble a la intervenció per pacient a l'any, podem dir que si apliquéssim aquesta intervenció, el possible estalvi econòmic a Catalunya seria de 20 milions d'euros a l'any. Per tant, ja per concloure, destacar que existeix una alta o altíssima prevalença de pacients amb medicació potencialment inadequada, el 95,6%, i una alta prevalença també de medicaments inadequats, el 26,5%, que en el 80,6% dels pacients i en el 21,5% dels medicaments es va fer un canvi a la prescripció, que no ha augmentat ni un augment del consum de recursos sanitaris ni ha augmentat la mortalitat a l'aplicar aquesta intervenció, per tant podem dir que la intervenció és segura, que a més el grup d'intervenció ha mostrat una millor adherència a la medicació després d'aplicar-la i que a més la intervenció d'estudi és responsable d'una reducció del 6,6, del 7% de la despesa farmacèutica dels ancians polimedicats. Per tant, com a conclusió final, podem dir que la intervenció d'un farmacèutic especialista integrat en els equips d'atenció primària centrat en l'adequació de la medicació d'aquestes persones grans polimedicades
és eficaç, segur i eficient. Per tant, jo crec que s'ha de canviar una mica la imatge del farmacèutic que està davant d'un ordinador fent gestió, bàsicament, dels farmacèutics d'atenció primària que estan tot el dia fent gestió o fiscalitzant inclús i tot això, canviar cap a una visió més col·laborativa amb el metge, participativa amb el metge, o inclús anant més enllà, inclús podent fer visites d'atenció farmacèutica als pacients per tal d'augmentar aquesta adherència i explicar la medicació. I ja només per acabar sí que m'agrada agrair a les gairebé 100 persones que han participat en el remei, en el que ha sigut la meva tesi doctoral. Sense ells, lògicament, hagués estat absolutament impossible. Gràcies. Bé, gràcies als tres per les vostres magnífiques presentacions i per haver-vos ajustat el temps. I ens queden 10 minuts abans del cafè, del descans, per obrir el torn de preguntes. Així que vosaltres mateixos, el doctor Domingo Ruiz té una pregunta aquí davant. Bé, m'agrada molt, felicitats als tres. Potser per una mica de viatge que tinc a nivell familiar, la pregunta li faré al doctor Lluís Campins, farmacèutic, per la seva exposició. I és la següent, no? O sigui, per lo que has explicat, els resultats de salut que hi havia, no hi havia diferències entre el grup d'intervenció o de control, si he entès bé, no? Llavors, una cosa que jo em pregunto sempre quan es fan intervencions d'aquest tipus, que a més jo crec que és com s'han de fer, no? S'ha de fer un assaig clínic. Tu dius que s'estalvien 63 euros, calculat, de mitjana, per persona. Però, clar, es necessita un farmacèutic. Llavors, el cost del farmacèutic l'has d'incloure, perquè, clar, si no l'inclous, tu diries, i quants farmacèutics es necessiten per fer aquesta intervenció? Si resulta que el cost del farmacèutic és superior a la reducció de despesa, llavors això o és superior, llavors l'avantatge que diria des del punt de vista econòmic hi tindria desapareixeria. Ho dic perquè a vegades quan fem les intervencions que després està a la pràctica, vull dir, a l'extrapolar el model, com que això suposo que també, ara per lo que sé, vull dir, s'estan posant farmacèutics d'atenció primària, cosa que trobo que està molt bé, doncs tu això com ho veus? Sí, clar, jo he presentat només una petita mostra dels resultats. També vam mirar el cost de la intervenció. Lògicament, l'intervenció estalviava 64 euros, però aquesta intervenció té un cost. Per tant, vam mesurar el temps que va dedicar el farmacèutic i el temps que va dedicar el metge, perquè això va suposar també una visita extra pels pacients. Vam mesurar aquest temps i vam mirar l'impacte econòmic que això va tenir. L'impacte econòmic que això va tenir per pacient va ser de 20,12 euros. Per tant, hi havia un retorn encara positiu de més de 39 euros aproximadament, i inclús vam fer una petita regla 3 que vam dir per cada euro que fiques per fer la intervenció tens un retorn de 2,38 euros. Per tant, tot i això és positiu encara, perquè clar, tu fas la revisió de la medicació, fas les recomanacions, fas amb el metge, fas la visita, però després ja està, no feies res més. Llavors per això sortia positiu. I una altra pregunta que ja no és econòmica, del que deies era quan hi ha els canvis de medicació que explicaves que es feia amb el grup d'intervenció, quins eren atribuïbles a deixar la medicació i quins eren atribuïbles a iniciar medicació que hauria de prendre que no estava prenent? Perquè moltes vegades parlem molt de l'estop, però tenim molt poc en compte l'estart. Sí, nosaltres vam tenir en compte l'estart i vam iniciar aproximadament un 6,2% de medicaments. O sigui, vam iniciar gairebé 100 medicaments en aquests 250 pacients. Em sembla que el doctor Marco Incitari té una pregunta també. Bon dia, felicitats per la taula. Tenia dues preguntes curtes per la doctora Navarro i per al Joan Carles Contel. Per la Marta és,
A part tot el que heu fet, em sembla que no heu parlat o potser no heu tocat el tema d'interacció amb l'àmbit escolar, no sé, o com a mínim de passada. Hi ha diverses iniciatives, tant a nivell pedagògic sobre l'envelliment a les escoles o d'involucrar estudiants, inclús de secundària, etc., i favorir la interacció intergeneracional. Us heu plantejat coses com aquestes en els vostres territoris? Heu anat treballant en aquesta línia o bé per les altres coses que heu fet potser no he entrat? I després, si vols, les faig juntes i després... Però el Joan Carles, una pregunta una mica diferent. Has presentat una diapositiva en la qual ensenyaves la multiplicitat de recursos possibles d'atenció domiciliària. La pregunta és, això no és una cosa que passi només aquí, per exemple a Anglaterra també passa, i a vegades en diferents foros això es critica una mica, del tipus, clar, al final acabem despistant la persona, acabem despistant qui ha de fer la navegació en el sistema. Tu creus que és una cosa positiva? Creus que és una cosa que s'hauria de limitar? Quina és la teva visió? Resposta al que comentava el doctor Incitari. Nosaltres no estem participant ara per ara en cap projecte, fins on jo sàpiga, intergeneracional. Sí que és cert que és una iniciativa interessant i que potser en d'altres àmbits o en entorns amb persones amb discapacitat, ja no tant amb gent gran, sí que s'està treballant, el portar els nens a fer alguna activitat concreta a centres de discapacitat o d'altres amb molt bona experiència. És un tema interessant. Jo crec que tot el maneig comunitari en el que ja tenim una experiència, però realment hi ha molta cosa a fer i implicar a tots els que formem part del territori de la comunitat és essencial. Pensarem. Sí. Tu també, Marco, com a bon coneixedor de models internacionals, sí que és veritat. Vull dir que l'escenari aquí passa a molts països, per exemple a Anglaterra també hi ha gran multiplicitat d'actors. Nosaltres, per exemple, evidentment, el model català té coses bones, però té coses bones des de la perspectiva de la diversificació de la gestió. Jo penso que amb això Catalunya, respecte a la resta de l'Estat, ha sigut molt pioner en models d'empresarització i en models de diversificació de la gestió, però sí que és veritat que quan et trobes una mica en aquestes situacions com la que jo plantejava, d'atenció a una persona que està a domicili, et trobes amb una gran multiplicitat d'actors. El model de separació entre la contractació que fa el CatSalut i la diversificació amb la provisió significa que moltes vegades la fragmentació que hi ha a l'hora de prestar aquest servei fa que, per exemple, amb dispositius com l'oxigenoteràpia a domicili o la rehabilitació a domicili, et trobes que a l'hora de compartir un pla és francament impossible. Clar, voler evitar això, nosaltres des del que és el pla ho veiem difícil, es pot reconduir, es pot recomanar. Nosaltres el que sí que diem que s'ha de fer una aposta perquè amb els nous convenis, els nous contractes o els nous concursos que es facin, que una de les condicions hi hagi requeriments, per exemple, vinculat a compartir informació. Vull dir, no podem tenir empreses dedicades a la rehabilitació a domicili i que no puguem compartir un pla de rehabilitació o empreses d'oxigen que determinada informació no es pugui compartir. Per tant, posem molt al focus que amb aquests contractes, a part de la qualitat assistencial, s'aposti d'alguna manera per compartir la informació i que també els objectius entre les parts no siguin contradictoris. No podem tenir hospital i primària, moltes vegades hi hagin objectius. Per tant, creiem molt que hi ha d'haver objectius comuns que contractualment i de manera transversal impacten en diferents línies que fan que la gent se senti a parlar com millorar l'atenció a aquestes persones. Partint de la base que jo estic més a favor de la multiplicitat perquè crec que es necessitarà sempre més especialització i moltes feines especialitzades que fan a l'hospital s'acabaran passant al territori, una part d'elles. Però una cosa és el que has dit tu i possiblement primària hauria de ser una mica l'eix vertebrador sense treure que diferents especialitats puguin intervenir per fer coses molt concretes. Sí, estaria d'acord. De fet, el dibuix que he intentat ensenyar és això, vull dir, intentar reordenar, vull dir, en vez que sigui crear el que diu el Sebastià i diem a vegades el caordre, dins del desordre intentar reorganitzar una mica, segurament dos hubs, que serien el sistema de serveis socials bàsics i l'atenció primària, però evidentment donant joc a que tothom pugui intervenir, però d'una mica més ordenada, la situació que tenim actualment.
Una altra pregunta? Faig jo una, en tot cas. Vull fer una pregunta a la Marta Navarro. Clar, jo soc metge, no? Aleshores estem acostumats a donar pastilles, píndoles, sobres, etc. I ens parla que hem de fer prescripció social, no? Clar, infermeria a nivell dels equips d'atenció primària sí que fa molts anys que està treballant en activitats, en recomanar accions de tipus més comunitari, no? Tenim un programa, el PAFES, que s'emporten a les persones a caminar pel carrer a fer exercici físic, els hi fan tallers de dieta, etc. Però que els metges ho farem, tot això ens implicarem, s'estan implicant els professionals. Clar, nosaltres anem donant pastilles i és cert que després el doctor Campins ens diu que una de cada 4 més no les hauríeu de donar, no? I ho solucionarem, això? Home, cal tenir en compte, i és el que comentàvem, que un gruix important dels determinants de salut de la gent són determinants més socials i en aquest sentit cal obrir la visió cap a aquesta realitat i no tot és medicalitzable, com comentàvem, i cal conèixer realment el detall dels recursos que tenim en el territori. Fins ara hem conegut algunes iniciatives, però jo crec que ara el que s'està treballant molt és a poder unir a nivell territorial totes les iniciatives de totes les diferents entitats, de tota la comunitat, i poder fer una prescripció, i cap aquí és cap a on aniríem, més individualitzada en funció de les necessitats de la persona, coneixent bé quina és l'activitat que s'està ofertant. És a dir, no tot és bo per tothom, ni és qüestió de donar una llista i apuntis a el que vostè vulgui, sinó que amb coneixement de la persona, com el tenim el metge de capçalera, amb el coneixement de l'activitat, poder fer aquesta prescripció molt més acurada i individualitzada. I jo crec que estem per aquí i que s'està treballant en que sigui un recurs fàcil i integrat dintre del programa de salut, de l'aplicatiu que fem servir a la consulta. El Joan Carles li volia fer una pregunta i ell ha posat... Eren moltes dades, i potser en alguna m'he perdut, però deies, els pacients que estan en programes d'atenció domiciliària van a urgències fins a 5 vegades, es multiplica per 5 les seves... 2,5 era, no? Però d'altra banda també tenim dades de que els metges i infermeria estan atenent de mitjana alguns pacients, evidentment no a tots, fins a 15 vegades l'any i 18 vegades l'any. Que penseu que 18 vegades l'any, tenint en compte que fem un mes de vacances i Nadal i això, vol dir que cada mes venen a veure'ns i algun mes venen 2 vegades, no? Hi ha algú que trontolla, no? Perquè, clar, si venen tant, els anem a veure a casa, però a més tenen el doble de vegades que van a urgències a l'hospital, que és que anem quan estan bé, no som prou proactius, què hem de canviar aquí en el model? Aquesta informació és, més que visites, jo he insistit, són contactes, són contactes. A vegades no surt la paraula contactes, però contacte vol dir que pot ser visita, pot ser una visita virtual o pot ser d'altres conceptes, no? Jo penso que és un tema... A nosaltres ens ha fet reflexionar bastant, aquest tema, perquè la veritat que han sortit més contactes dels que esperàvem, mai havíem fet aquesta anàlisi, i per tant dius, no sé, sí que després que quan ho passes a visita doncs et quedes amb menys visites, no? No ho sé, nosaltres també vam fer aquesta anàlisi veient una mica per tenir alguna dada d'intensitat. Per exemple, si anem als serveis socials, ells ho calculen per hora a setmana, hores més, i nosaltres per tenir alguna dada d'intensitat. Nosaltres, des del punt de vista de departament, una mica tenim més la visió dels resultats esperats. No m'ha donat temps, però al final tenim gràfiques d'hospitalitzacions potencialment evitables. Vull dir, jo penso que hem de començar a mirar inclús en clau territorial i poblacional. Que un territori, es digui Osona, el Penedès o un districte de Barcelona, que les hospitalitzacions potencialment evitables relacionades amb domiciliària o per un conjunt de malalties cròniques estiguin dins d'uns nivells que siguin adequades. No m'ha donat temps, però passa el mateix que amb la domiciliària. Vull dir, les hospitalitzacions a nivell territorial es multiplica per 4. Vull dir, tenim territoris amb els quals la població d'aquest territori hospitalitza 4 vegades més. Per exemple, la població de la Garrotxa hospitalitza 4 vegades menys que la població, no diré el nom per no d'això, però vull dir que d'alguns territoris. Per tant, dius, alguna cosa passa. Per tant, nosaltres moltes vegades no fem tant èmfasi amb aquesta freqüentació i amb aquests coms i més amb un resultat esperat, de tenir hospitalitzacions adients, les taxes d'utilització d'urgències, situar-nos una mica amb aquests paràmetres.
Molt bé, doncs, si us sembla, passen 5 minuts de 2:15, pararíem per fer el descans i l'esmorzar i ens trobem després. Gràcies a tots per haver vingut.